Hola, sóc la Montse Marcet i sóc llibretera. Lectors al Tren és un projecte amb el que trec els bons llibres de la llibreria. Escoles, centres cívics, centres de psicologia, biblioteques... Que necessiteu o vulgueu treballar una temàtica o matèria a través dels llibres i àlbums il·lustrats, em demaneu el tema i jo us busco, selecciono i trio els llibres i us els vinc a explicar a casa vostra. Els mirem, comentem i contrastem, i els que us agradin, us els venc. La TV Animalista em va demanar que preparés una maleta de llibres que parlessin d'animals des d'una perspectiva ètica. El capítol que us explico avui, de fet, és el més trist de tots els que veurem en aquesta maleta. I és una miqueta, doncs, per també sacsejar una mica les consciències. Es diu el que els hi fem, i veureu les terribles coses que els hi fem als animals. Doncs en aquest capítol, entre els llibres que hem triat, hi ha la col·lecció del Petit Os Polar. És una col·lecció que fa molts anys que funciona, tot i que ara té un format bastant més petit, no és un àlbum il·lustrat d'aquells espectaculars, però el contingut està molt bé, perquè són, de moment han sortit 4 títols d'aquest petit os, del Lars, amb aquesta col·lecció doncs, de Nandibú, que ara l'està rescatant. I a cada una de les històries del Lars hi trobem aquest os, trapella, que li agrada explorar, que és aventurer, però que al mateix temps ens ensenya molts dels efectes que tenim els humans doncs al Pol Nord, a com tracten els animals, i una miqueta doncs, també ensenyar aquest efecte col·lateral que a vegades hi ha, del qual no en som conscients. I doncs, amb un format d'històries d'aventures tenim doncs, tot un seguit d'informació que a vegades és important que ens arribi. Molt recomanable. I una de les estrelles, penso que d'aquest tema, del capítol que avui encetem, és L'havia una vez un perro, de la Mònica Martín. És un llibre que fa molts anys que està editat, que potser no està a les llibreries, però que el podeu trobar a les biblioteques, i que és de vista obligada, perquè ens mostra la crueltat de llançar, de fer fora de casa, d'expulsar de la nostra vida un gos, i la solitud, la terrible sensació de crueltat i d'injustícia que aquest gos experimenta, amb unes imatges molt, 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 molt simples, perquè és un dibuix al carbó, molt simple, molt esquemàtic, però al mateix temps és molt, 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 molt expressiu. A través d'aquest dibuix en blanc i negre, doncs veiem l'evolució d'aquest gos i tot el que pateix des que el fan fora, el tiren d'un cotxe, fins que finalment, doncs, bueno, per sort, aquest àlbum ens dona una mica d'esperança, perquè al final del llibre ens dona doncs, una visió una mica esperançadora de l'espècie humana en relació amb els animals. Però sobretot, aquest és un llibre de denúncia i que hauríem de veure tots perquè ens colpegi i perquè ens faci reaccionar.